Avui us vull parlar d'un tema vinculat a la història de l'Estudi General de Lleida, de la Universitat de Lleida. A mitjans segle XV, el gran humanista Lorenzo Valla va dir que Lleida era la ciutat més cèlebre de Catalunya. Ho va dir-ho a la crònica del rei Ferran I, que va dedicar a Ferran d'Antequera. També va dir que Barcelona era la més puixant i la més bonica, però la més cèlebre era Lleida. Clar, segurament aquesta idea sorgeix perquè aquí, a Lleida, hi havia l'Estudi General de Lleida, que va ser la primera universitat fundada en els territoris hispànics de la Corona d'Aragó, la mare, doncs, d'aquestes universitats. Una ciutat d'estudis entre cristians, com ja en va parlar Anselm Turmet, el famós escriptor exfranciscà mallorquí, no? Perquè hi va estudiar aquí. Bé, efectivament, estem davant de l'Estudi General de Lleida, una universitat que es va fundar 1300, però que té algun document previ, com és el cas de la butlla pontifícia del papa Bonifaci VIII, de l'1 d'abril de 1297, en el que, com a autoritat pontifícia, es dona el permís perquè el rei d'Aragó, Jaume II, pugui establir en algun lloc dels seus territoris un Studium Generale. I això sorgeix una mica per la voluntat tant del rei, que està creixent en la Mediterrània, l'estat, la Corona d'Aragó, creix en el món mediterrani, necessita, diríem, consolidar-se també des d'un punt de vista cultural a través de la universitat i on poder formar els seus quadres, com també des del punt de vista de la pròpia ciutat de Lleida i dels seus estaments urbans, dels paers o de l'oligarquia urbana, que necessita també consolidar-se amb un, diríem, establiment d'un estudi general que permeti consolidar, diguem-ne, els seus estudis i formar els seus dirigents també urbans. No només els juristes que puguin anar, diríem, al govern municipal, que puguin col·laborar amb la monarquia, sinó també els metges, també els filòsofs, els teòlegs, els mestres. Aquest és un tema clau també, és a dir, l'estudi general com un element, diguem-ne, final a un procés de consolidació i maduració d'una oligarquia urbana que podem retreure fins als orígens de mitjans del segle XII, quan es produeix la conquesta de Lleida. Aquesta oligarquia urbana que es va fundant, que es va creant, que es va consolidant des de finals del segle XII i que al llarg del segle XIII, aprofitant, diríem, la bona situació estratègica de la ciutat, al bell mig de la corona, com un element referent també del camí de Sant Jaume, amb una terra, diguem-ne, on abunda l'aigua també i la pastura, la qual cosa generarà, diríem, una indústria textil o una manufactura textil important. Tot un creixement econòmic que va acompanyat d'una maduració institucional que finalment es tradueix amb la consecució d'un centre dels estudis, és a dir, d'una universitat. Ben aviat, doncs, el privilegi fundacional és de 1300, Jaume II, on, a més, es permet efectivament aquest tipus d'estudis i, a més, amb la licencia ubique docendi, que és el que permetia que aquests estudis tinguessin validesa en el conjunt de la cristiandat, que aquí hi ha l'acció del papa, que és molt important. Bé, en el mateix privilegi fundacional, aquí s'inicia tot un corpus d'escriptures de les que, evidentment, estem parlant d'unes escriptures vinculades al creixement o al naixement de la universitat en les nostres terres i en el mar d'Europa, perquè no deixa de ser una de les primeres universitats també, tant a la península com en el marc europeu. Què és la universitat i les terres a partir de les quals es difon, o sigui, tal com entra, diguem, la Corona d'Aragó en el marc de la cultura europea universitària, seria a través perfectament de l'Estudi General de Lleida, que té, a més, monopoli, és a dir, el privilegi fundacional atorga un monopoli als estudis de Lleida, que a més es ratifiquen, si el document fundacional és de l'1 de setembre, el monopoli és del 3 de setembre, un monopoli que vol dir que només es poden realitzar aquests alts estudis a l'Estudi General de Lleida. El que passa és que ben aviat, en l'època de Pere el Cerimoniós, mitjans del XIV, es funda un estudi a Perpinyà i un estudi a Huesca. Però què és el que passa? Ni el del Perpinyà ni el de Huesca tenen prou d'importància, no triomfaran fins molt més endavant. De manera que continuarà sent l'Estudi de Lleida el més on se rebin tots aquests estudiants, on es potenciïn aquests estudis i el centre cultural bàsic dels estudis universitaris a la Corona d'Aragó, als territoris hispànics de la Corona d'Aragó. Bé, hem començat a parlar de la universitat, poqueta coseta, continuarem més endavant i explicarem finalment per què realment, en una altra edició, per què realment, o quins són els elements, diguem, que són els que ens expliquen realment per què es va decidir que fos Lleida i no una altra ciutat, on es fundés un primer estudi general.